Tenim on la Tramuntana diuen que va ser protagonista d'aquesta derrota a casa. Feia molts de dies que la Unió no perdia a casa, no? Doncs bé, Contra la Muntanyesa. set jornades. L'única derrota de la Unió Esportiva Figueres aquesta temporada a Vilatenim va ser precisament contra la Muntanyesa per 0-2, però estem parlant ja de 7 partits que encadenava el conjunt de Chicho Pèlag, 2 empats i 5 victòries, ni més ni menys, contra equips com el Paralada, com l'Escó, per exemple. I bé, doncs jo crec que aquest partit, al final, la confiança dels figuerencs va jugar una mala passada precisament al conjunt blanc i blau. Un comentari de l'endemà era que potser va guanyar el que necessitava més els punts, no? Totalment. Pensa que el Castelldefels va sortir pràcticament en dromba per tal d'intentar buscar els punts. Indirectament aquesta derrota del Figueres va perjudicar la Unió Esportiva La Jonquera, que va veure com el Castelldefels sortia del descens i ells mateixos queien en posicions a la zona vermella de la taula. Un detall són aquests 15 córners que va treure el Castelldefels amb la primera part, tot i que aquí un penal claríssim que l'àrbit no va voler veure. En definitiva, jo crec que al final en aquest duel es va imposar la necessitat del Castelldefels per sobre del factor Vilatenim. És el que més es veurà ara a les últimes jornades, sobretot equips que no s'estan jugant res, que ja tenen la classificació pel play-off, que potser es deixen anar una mica. Vosaltres ja creieu que el Figueres ja amb 42 en fa prou o hauríem de fer 45-46 per estar més tranquil·lets? Jo crec que, aviam, una dinàmica de tot derrotes d'aquí a final de temporada a Vilatenim no es veurà. Queden 6 partits, queden molts partits per puntuar encara. Recordem, apel·lem a les declaracions